En Fanguet i la Magdalena fan trencadissa. Era l'any 1900, a la plaça Santa Magdalena d'Esplugues de Llobregat, davant de l'obrador i la botiga de la família Taulell i Campreciós, on hi vivien uns escudellers molt coneguts. Els escudellers eren qui feien la ceràmica, plats per menjar i tasses per beure l'escudella, la sopa, però també feien rajoles per a terres i parets. En Fanguet i la seva germana Magdalena es van quedar sols a l'obrador. El pare i els seus germans grans, l'Hipòlit i en Pau, van marxar a Barcelona a portar una comanda de rajoles i la mare havia quedat amb la senyora Tintorer per agafar uns encàrrecs. En Fanguet i la Magdalena van repassar les instruccions de les feines que havien de fer per repartir-les i treballar en equip. Calia controlar la temperatura del forn i posar llenya quan ho demanés la flama. Calia recollir l'obrador i deixar-lo ben net. I calia vigilar en Pinguet, que no fes de les seves. Sabeu qui era en Pinguet? En Pinguet era un gat blanc, amorós i entremaliat, que de ben petit vivia a l'obrador. Gràcies a ell, no tenien cap ratolí pel taller. Un dia va caure un pot de pintura blava i mai més li van poder treure les taques. Estaven una mica nerviosos. El pare els hi havia dit que havia de venir un senyor molt important, un arquitecte que tenia molta feina, el senyor Antoni Gaudí. En Fanguet li va explicar a la Magdalena que els arquitectes són els que dibuixen com han de fer-se les cases, les escoles, els hospitals. Havien d'estar molt atents per si venia i, sobretot, preparar molt bé la comanda. Després d'una estona, ja ho tenien tot enllestit. La fornada era en marxa i tot estava recollit i net. Ja portaven una estona esperant aquell senyor que no arribava. La Magdalena feia dibuixos per fer trepes per pintar rajoles i en Fanguet venia de vigilar el foc. Quan va passar una cosa molt i molt greu. Van sentir un soroll molt i molt fort. Ai, mare! El que havia passat! En Pinguet, perseguint un ratolí per sobre dels pilons de rajoles, les havia llançat a terra i s'havien trencat. En Fanguet i la Magdalena es van espantar molt i es van quedar molt preocupats perquè eren les rajoles per al senyor Gaudí, l'arquitecte que havia de venir, i no sabien què havien de fer. Es van fer una forta abraçada per tranquil·litzar-se i van decidir recollir-ho tot. Algú trucava a la porta i la porta es va obrir a poc i allà va aparèixer un senyor amb barret i barba blanca, tot seriós. Era el senyor Antoni Gaudí, l'arquitecte que estaven esperant, i venia a recollir les rajoles que necessitava. En Fanguet i la Magdalena no sabien què dir i tenien por que aquell senyor s'enfadés. En Gaudí els va veure tan preocupats que els va animar a explicar-li què havia passat. En Fanguet i la Magdalena li van explicar la veritat, que s'havien trencat en un descuit i que ho sentien molt. S'havien esforçat i havien treballat en equip per tenir la comanda llesta per quan ell arribés. El senyor Gaudí va agrair molt la seva sinceritat i els va felicitar pel gran esforç que havien fet per ell. No s'havien de preocupar perquè havia tingut una gran idea per aprofitar les rajoles trencades. Va explicar que les rajoles que venia a buscar eren per a una obra seva, al Parc Güell. S'estava construint a Barcelona i les necessitava per fer un banc per seure. Aquell banc, gràcies a en Pinguet, seria espectacular. No seria recte, com eren tots fins aquell dia. Estaria ple de corbes i colors i amb les rajoles trencades podria fer-ho. I així, com sense voler, van inventar el trencadís, una manera de reciclar rajoles trencades o defectuoses i convertir-les en obres d'art. I compte comptat, ja s'ha acabat.